s'ha concentrat a l'avinguda de Guipúscoa. Barcelona, promovent campanyes de recollida d'aliments, donació de sang, com a mitjan per donar-se a conèixer i captar gent pel casal. Darrere aquestes campanyes, però, sempre hi trobem el discurs des de casa primer. Aquest discurs promou la discriminació social, el racisme, la xenofòbia i contradiu tot el que fa anys treballem i defensem persones, col·lectius i associacions d'aquests i de tants barris de Barcelona. La lluita per la llibertat i el respecte als drets humans.